Seguim aquí amb el nostre, amic Edgar Tarrés, que fa una cosa que a mi em costa una mica de dir, que es diu mindfulness. I ho he dit bé? Mindfulness. És una pràctica que ve d'Orient, es diu que ve de la meditació vipassana, i als anys 70-80, doncs, gent que va estar estudiant això i veient les seves, els seus beneficis i les seves propietats saludables, doncs ho va portar cap a Occident. I, evidentment, ho va haver de canviar. Yeah. Perquè, a veure, nosaltres els occidentals no som orientals. Hi ha molta gent que se'n va a Orient, yeah, i no, és que vull viure com els indis, vull viure com no sé què. No, yeah, som diferents. Hi ha gent que, no, és que vull menjar el menjar d'allà i fer com tals, i acaben, molts acaben a l'hospital, acaben perquè no som iguals, no? Hem de fer, nosaltres som occidentals, hem de tenir molt clar d'on partim, i podem aprendre molt de la seva filosofia, de la seva manera de viure, però sempre ens hem d'adaptar, perquè som diferents. I penso que aquesta diferència, que no té res a veure, evidentment, amb el tema d'igualtat, que avui havia sortit alguna vegada, avui hem parlat, que sigui diferents no vol dir que no haguem de ser iguals, val? Davant del que sigui, però podem aprendre molt d'ells. I gent com Jon Kabat-Zinn, que es diu que és el pare del mindfulness, doncs va portar aquí, com es diu ara, a Occident, una manera de fer. I van posar aquest nom, que vol dir senzillament atenció plena, ser conscient, sí, sí, en tot allò que fas. No cal sentar-se en un coixí davant d'una muntanya per fer... No fa falta anar. Rentar-se les dents a l'hora de menjar, a l'hora de passejar, estar parlant amb algú. Tu pots ser plenament conscient d'allò que estàs fent. Exacte. I això és mindfulness. Quan està meditant, també es pot fer sexe. I tant, de fet ja... Ho dic perquè Gandhi va dir que el sexe no era massa important. Bueno, són dues preguntes diferents. Tu pots meditar fent el que sigui, i evidentment el sexe, doncs, que jo penso que és important, doncs, si el fas amb plena consciència, gaudint de l'amor, de tot plegat, tot el que envolta el sexe, doncs jo penso que està molt bé. Que no és important, bé, cadascú li dona importància al que creu. Ell deia que era una pèrdua de temps i d'energia. Bé, jo no hi estic d'acord, no sé si vostè... Jo tampoc, i tot i a més te diré que hi ha pràctiques taoistes, val? També d'Orient, on t'ensenyen, doncs, a agafar energia a través del sexe, per exemple. Jo no en tinc ni idea, una pràctica que no sé. No? De què no en tinc ni idea? D'això, com agafar energia a través... Hi ha pràctiques taoistes de com omplir-se d'energia i tal a través del sexe. I fa alguna activitat més, expliqui'ns el que està fent... A Roses, a la Bahia de Roses, amb la barca, amb la lluna... Sí, aquesta activitat és molt xula. Jo, com deia abans, el que vull és, diguéssim, compartir el que jo he après, el que em dona harmonia, el que em dona benestar, no? I miro, evidentment, de no fer el mateix. Val? Jo, doncs, he rebut aquests coneixements, experiències i tal... I són, de fet, és un món que està molt lligat amb el tema de les teràpies i tot això. Jo vaig pensar que es podien fer coses divertides, diferents, relacionades amb el món del benestar i de la salut, no? Crear, doncs, el concepte aquest d'oci saludable. I per això, doncs, una de les activitats, doncs, és sortir enmig del mar amb una menorquina, amb un grupet, i allà, doncs, veure com es pon el sol per darrere els Pirineus, gaudir de l'entorn del Parc Natural de Cap de Creus, banyar-se per allà enmig del mar, fer un soparet amb productes d'aquí de l'Empordà i tal, i a més, doncs, afegir-hi un concert d'aquests sons que abans hem explicat, no? Això que és experiència que en total dura unes 4 hores i que fem sempre amb l'amic, amb Xavi Posses, el seu projecte Salpem, doncs muntem aquest concert enmig del mar, que és una experiència al·lucinant, tu estàs enmig del mar, l'aigua, es va movent la barca, sent les ones de fons, tu vas allò, anant al ritme de les ones i sents tots aquests sons que et van reconfortant i portant aquest benestar. Ja. La gent, bueno, hi ha gent que repeteix. Posem un preu de 40 euros o està al redor de 40 euros no, per persona? No, la persona està a 75 euros aquestes 4 hores, amb el concert, amb el menjar, hores, amb el bany, amb tot plegat, és el que deia.
Això al meu web de sonidoalquimico.com ja podran veure totes les activitats amb el seu preu i tot, vull dir que no ens hem de demanar. I quina rebuda ha tingut a Roses? Molt bona. Molt bona. A Roses i fora, ve gent de Barcelona, ve gent de... Mira, aquest cop ven uns amics de la Bisbal que volien provar-ho, ve gent de tot arreu. Te diria que fins i tot de Roses potser és el que menys. Ei, potser. Ei. Ha vingut l'última vegada, mira, un grupet superxulo de Girona. Yeah. Vull dir que... Fins i tot deien de si es pogués anar a fer en un altre lloc, perquè els agradaria, per allà a Tarragona, per exemple. Qui sap? Qui sap, no? La història és anar creant, anar fent coses noves, sorprenent a la gent, creant experiències que t'aportin benestar, que et portin alegries, que et portin allò que gaudeixis. Yeah. I per això jo penso, la idea és aquesta. Quina és la propera sortida? La propera, mira, serà el 5, 6, 7 i 8... d'agost. Aquestes són les planejades per la lluna plena, però si algú, no, és que no em va bé, però m'agradaria venir una altra nit, o m'agradaria fer-ho de matí per veure sortir el sol, nosaltres ens adaptem i si hi ha un grupet doncs el podem fer. O sigui que si la família demà ens decidim venim, ens posem d'acord, ens anem a sentir l'Edgar Terrés a la Bahia de Rosa. I tant, jo estic disponible, jo a l'estiu m'agrada fer coses d'aquestes, vull dir que... I després vostè té pensat marxar amb tota la gent que s'hi apunti cap a la Índia. Exacte. Per arribar al Nepal. Això per quan serà? No, ens quedem, aquest cop ens quedem a la Índia, a Dharamsala, a l'Himalaya, evidentment, però a la part nord, i això serà de l'11 al 22 d'octubre. Ja et diria que queda una plaça només. Ahir mateix em van dir de... Que és un indirecte. Ah, mira, tu mateix. Queda només una plaça ara mateix. I anem a la Índia doncs a viure allò... la Índia tal com és, anar amb trens, dormir en hotels doncs, que vas trobant pel camí... Diguem-ne una mica hippie. No, no és hippie. No és en plan comuna, ni ashram, ni històries aquestes. Sí que fem tallers de creixement personal, però de meditació... No es posarà vostè un hotel de 5 estrelles. No, això no, perquè és viure d'una altra manera i que no vull. Això ho pot fer tothom com vulgui. Ja. Jo deixo fer, tenir una experiència del que és la Índia, doncs, bueno... de motxilla, no? Yeah. I trobo que això és interessant, molt xulo. La primera experiència va ser una passada i la prova és que aquesta segona ja han duplicat la gent. Perdoni. I com la Índia, doncs també s'aniran, m'agrada també muntar retirs, val, que són caps de setmana, on es munten també experiències, gent que potser no té tant de temps per marxar 10 dies, però vull dir, bueno, de divendres a diumenge podem doncs, fer una activitat de descans, de relax, de creixement, d'aprendre tècniques per viure millor, i això ho podem fer en qualsevol casa, o sigui, el novembre n'hi ha una molt xula, al setembre un taller amb la Milena Llop també, sobre interpretació de somnis i sons, un taller de fotografia també el mes d'octubre, amb un fotògraf, Marcelo Caballero, que m'ho va proposar, i jo estic oberta a col·laborar amb gent per fer, doncs, tu portes el que tu saps, jo porto el que jo sé, muntem alguna cosa i surt coses com anar a meditar amb cavalls, per exemple, que ja ho hem fet aquest estiu, que va ser superxulo, ara amb la Marta Vergés també tenim algú al cap per fer conjuntament... Vull dir que m'agrada això, col·laborar amb gent i crear coses noves. Penso que és la manera d'anar endavant, de créixer amb harmonia i de portar i compartir. Ens podria... No em miri així. Ens podria fer un so harmònic, per molt petitet que sigui, per la gent que no l'ha sentit. No he portat cap instrument, però ho utilitzarem per mi la veu. La veu. Per mi és la veu és l'instrument més important que tenim perquè transmet allò que portem dins, la veu genera emoció i moltes vegades molta gent que parla des del cap, parla amb el nas i això és perquè té molta energia enfocada aquí dalt al cap, no? I a mi m'agrada, doncs, hi ha tallers on t'ensenyo a trobar la teva veu, a parlar des del cor, a fer-ho d'una altra manera. I el cant harmònic doncs, bé, també és una cosa que jo estic aprenent, també és una... Aquí, el vaig sentir-lo, va... Sí. Fa-hi-nos una... Vinga. Mm-hmm.
dit així, sense escalfar ni res. Però... molt bé, Edgar, molt bé. Espero que s'hagi sentit com a casa. M'ho sentit molt còmode, molt bé, molt a gust. S'hagi sentit ben tractat. I tant. Amb aquest com a casa, que és un tu, un tu a tu, que ens diem de vostè. Però, amic Edgar, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies. Que provera molta sort per la vida i que d'aquí 20 anys puguem parlar de tots els 40 o 50 viatges que hauràs fet a la Índia. Tant de bo. Tant de bo. Desitjo també el mateix i moltes gràcies a tu. Moltes gràcies a tu.